abans secundari. Jo vaig admetent la gent, d'acord? Molt bé. Em muteo. Hola. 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 Tarda. Bona tarda. Benvingudes a tothom. Hola. Cop. Bona tarda. Hola, tarda. Tanco micro. Fantàstic, sí, anem entrant i aneu tancant el micro. Esperarem 5 minuts de cortesia perquè la gent vagi entrant. I llavors començarem. Fantàstic. Y ahora inicia el vídeo. Sí, pero hay que decir hola. Hola a todas. Sí, con las... Hola, Héctor. Hola a todas. Hola. Hola. Hola, Héctor. Molta... Ei, Lluís, molta sort i ventura. Nous. Mare, que no et veia. Hola, Pere Joan. Hola, Héctor. Què tal? Vamos a dejar de hacer espectáculo. Sí, el personal que li ha enviat. 12 dotacions de bombers treballen des de fa més d'una hora en un... Gracias. Quiero saber quién me tendió la trampa con la policía. Yo tampoco. Pero, no apuntes sin pruebas. Y tú, aparta, que me cagas con tu cuerpo de bombero esponja. Vuelvo al coma de un fantasma. No vivo más. Tenía más motivos para envidiar. Pues debería, porque en la cárcel he conocido gente muy interesante. Resulta que mi amiga Lupe Juárez, la narcotraficante más importante de México, le hace la prueba de... Aneu entrant, si podeu apagar el micro, que hi ha algú que té el micro obert. Quan arribeu, tanqueu el micro així. Fantàstic. Exacto. Y como la Lupe es muy maja, me va a prestar. Vale. Són i 5. Potser podem anar començant.
som 100 participants ara mateix. Una mica de trampa, però Déu-n'hi-do. I a veure si, Eloi, podem fer que... Exacte, perfecte. Ara ja ens veiem totes. Vale, doncs res, benvinguts, benvingudes a tothom a la jornada FAC. Moltes gràcies per estar aquí, per participar. La veritat que estem molt contentes de poder estar celebrant això, tot i que en menys de 24 hores hem hagut de canviar, de fer aquest canvi al format digital. Podem dir que estem contentes de tota la feina que hem fet. De fet, ja fa mesos que anem dient que aquest festival de les Arts Comunitàries de Catalunya ja està passant, ja l'estem celebrant en totes aquelles reunions, trobades, persones que es van sumant, que van aportant, que van celebrant aquest espai on puguem debatre, pensar, fer-nos preguntes, etc. Com sabeu, això hauríem d'estar-nos trobant ara aquí a la Fabra i Coats presencialment. De fet, teníem 380 persones inscrites, de les quals 260 havien atrevit a venir-se presencialment a la jornada. Ja només això creiem que és un acte de resistència, de fer bandera d'aquesta cultura, de donar l'oportunitat a aquests espais, i també us agraïm tot aquest suport perquè fins l'últim moment ho hem estat lluitant molt. Però estem bé, estem contentes, estem emocionades, així que genial. També, evidentment, dir i compartir que ens oposem a aquestes mesures, noves mesures que acaben d'establir-se en relació a tots els esdeveniments, actes culturals. Així que, de la manera que puguem, seguirem resistint i seguirem aquí. Hi ha moltes entitats, moltes persones, institucions, espais que han fet possible que avui estiguem aquí. O sigui, els agraïments són llargs, són infinits. De fet, és molt guai veure tantes cares conegudes. A més, veig aquí des de professors meus de la universitat, companyes, companys d'aquí de la Fabra, gent de tot arreu, professors d'institut on anem a treballar, gent que no coneixem també. Però també volem agrair a la Fundació Carulla que ahir a última hora ens va obrir les portes i ens va cedir també aquesta plataforma Zoom des d'on estem fent aquesta retransmissió, així que també celebrem aquesta obertura que al cap i a la fi per això estem. I acabo així amb l'últim tema tècnic. Tenim un QR que segurament heu anat veient, que ara us enviarem el link per aquí pel xat. Aquest QR us condueix a un mur participatiu que han dissenyat i han elaborat un grup d'estudiants d'animació sociocultural de l'Institut Bemen d'aquí a Barcelona. I res, us animem moltíssim a que durant l'activitat, després, demà, aquesta nit, quan vulgueu, pugueu deixar una reflexió, una idea, una pregunta, alguna cosa de com ha anat, de què ha passat, de què heu viscut durant aquesta jornada. És una manera una mica de tenir un recull d'aquesta experiència i us animem a participar-hi. Aquí us deixem l'enllaç. Doncs passem una mica a presentar l'activitat en la que ens trobem. Estem a Acció en Acció a Sant Andreu. Aquest espai vol ser una mica un espai de trobada i de conversa, de debat. Ens l'havíem imaginat performàtic, volíem sortir una mica de la típica taula i havíem pensat tot d'accions que ens permetessin trencar i que poguéssim realment escoltar-nos unes a les altres. Llavors, amb aquestes hores que hem tingut, també hem intentat readaptar-ho per fer-ho el més col·lectiu possible. Aquest espai de debat, de conversa, on pensarem, on coneixerem experiències relacionades amb accions artístiques i comunitàries al territori, als barris,
on la cultura és un element que ens serveix o que es posa sobre la taula per donar resposta, una resposta col·lectiva a les situacions que estem vivint. Una resposta que ens ofereix un espai de noves mirades. Per fer-ho, per inspirar-nos, avui coneixerem la feina de tres col·lectius que admirem i que estem supercontentes de que ens acompanyin i que hagin decidit estar aquí amb nosaltres. Els escoltarem de diferents maneres i després també donarem veu a la Fila Zero, que després us presentaré. Hi ha 2 persones avui que ens acompanyen també. I això, després organitzarem unes sales on us trobareu en grups més petits, on us trobareu en grups amb 10 persones, perquè pugueu també tenir aquest espai de conversa més de tu a tu. Us aniré explicant una mica com funciona tot plegat. Si també teniu algun dubte, alguna qüestió pel xat, doncs també la podeu recollir, la podeu anotar i entre totes us anirem donant resposta. Doncs res, en primer lloc, la Marta Ricart ens presentarà la seva feina. La Marta Ricart acabem de fer un taller amb ella, el taller Gradients, de manera digital, i la veritat que és una persona que ens inspira molta autenticitat, que ens meravella i ens meravella com des de la llunyania i des d'aquest horitzó, que abans m'enviava la Marta una foto d'una passejada que estava fent aquest matí, ella que viu a les muntanyes, doncs sempre la notem també tan a prop. Després de la Marta, veurem la feina que han fet a l'entitat La Nave Va, que tenim l'Elisabet avui amb nosaltres, després l'entitat Identitat, que està a l'Irati, en col·laboració també amb el col·lectiu Deer Hunter, que ve d'Holanda. La Nave Va i la Identitat són 2 entitats també que fa temps que ens coneixem, que tenim molt a prop, i la veritat que celebrem molt aquest tàndem que hem fet, on crec que hem conegut un bon tàndem de dones aquí que crec que ens servirà per continuar fent coses juntes. I per últim, el grup Latentes ens presentarà també el seu treball. La veritat que el grup Latentes és una de les petites joies, crec, que ens aporta aquest festival. És un grup de persones joves, motivades, extraordinàries, que han persistit i han aconseguit realitzar una acció a l'espai públic fa només 2 setmanes en plena pandèmia. Després ens explicaran una mica i podrem veure també de què va tot això. Així que res, cedeixo la paraula a la Marta. Ens explicarà una mica, ens parlarà durant 5 minutets de la seva feina i a continuació els altres grups. Gràcies, Marina. A veure, per presentar molt breument, l'opció primera havia pensat, com deia la Marina, fer una mica més performàtic i deixar uns papers a la sala i que poguéssim llegir des de baix. Bé, total, que el que faré és una cosa tan ordinària com llegir, perquè ho intentaré llegir molt breument unes paraules perquè des d'aquestes arribi una mica a la idea que m'agradaria transmetre-us, que és una mica a partir de la meva feina. Què aporta el món rural a la creació comunitària? O sigui, aquesta és el que m'agradaria compartir amb vosaltres. I us llegeixo. Quan tot és allà, al lloc, són els llocs els que ens criden? Són els llocs els que fan? Imaginem un ampli territori de cases disseminades, amb bosc, amb camí, amb camp, i una carretera molt recta que obre i que connecta. Imaginem que les persones ens sentim del lloc i tenim un lloc pel nom de la casa on vivim, pel que fem, per les persones amb les que vivim. Així ens pensem i des d'aquí fem. En aquest lloc, si pujo, no és per controlar, ni per vigilar, sinó per saber on soc. Sento el lloc com un pentagrama, que va del més superficial, allò que veiem, al més profund, on la vista ja no és el sentit més important. El diàleg de superfície acostuma a ser monòton
no té cara, és un diàleg molt igual. El trobem gairebé en tothom que és d'aquí. Et diuen, però tu vens de fora, aquí fa anys que el Montraveta va matar un home, ves què vols que et digui, anem fent. Però anar aprofundint implica presència, implica escolta, implica honestedat, implica contacte, anar, venir i sobretot deixar-te impregnar per comprendre. Aleshores, veus com al lloc, a cada lloc, hi ha fars, hi ha arqueòlegs, hi ha aglutinadors, hi ha inventors. Apareixen les persones, els interessos, els tresors i l'interior de les cases. Baixem més a fons i en aquest baixar jo també hi soc. Tal com expressa el Pep Divins, que és el veí, és pastor, és poeta, diu: un contacte directe, una atenció espontània i una comprensió intuïtiva m'han servit de via per arribar a una comunicació íntima amb el ramat i, per extensió, amb la naturalesa. Quan s'arriba a aquesta comunicació íntima, pasturar es converteix en una font secreta de satisfacció que deixa al marge altres factors com l'economia o, com es diu convencionalment, que sigui una feina molt lligada. Per mi, no és tan diferent la meva feina de com ell entén el pastorat. Ser present i del contacte apareixen preguntes compartides, interessos mutus, i aquests són els que fan de motor i engeguen el canvi, i engeguen un intercanvi també. Aleshores apareix la necessitat, i això requereix molt temps, ser a lloc. Aleshores el que fa ve de baix, del profund, i tot ressona perquè és a lloc, perquè és orgànic. I així fem. Així jo no parlo de projectes, sinó que parlo de cultius. Aquesta és la meva aportació. Gràcies, Marta. Fantàstic. Donem pas a cartografies del contrast amb identitat i la nave va. Ara l'Eloi ens donarà pas al vídeo. I anticipo i comparteixo que, de fet, ens estan arribant missatges de que hi ha gent que està intentant entrar i no pot entrar perquè li surt el missatge de màxim 100 persones. Estamos en ello. La Carulla, en teoria, tenim aquesta sessió cedida, però ho estem intentant resoldre, d'acord? En Chloe, gran ciudad, las personas que pasan por las calles no se conocen. Al verse imaginan mil cosas las unas de las otras. Los encuentros que podrían ocurrir entre ellas, las conversaciones, las sorpresas, las caricias, los mordiscos. Pero nadie saluda a nadie. Las miradas se cruzan un segundo y después huyen. Husmean otras miradas, no se detienen. Pasa una muchacha que hace girar una sombrilla apoyada en su hombro y también un poco la redondez de las caderas. Pasa una mujer vestida de negro que representa todos los años que tiene, con ojos inquietos bajo el velo y los labios trémulos. Pasa un gigante tatuado, un hombre joven con el pelo blanco, una enana, dos mellizas vestidas de coral. Algo corre entre ellos, un intercambio de miradas como líneas que unen una figura a la otra y dibujan flechas, estrellas, triángulos, hasta que todas las combinaciones en un instante se agotan. Y otros personajes entran en escena. Un ciego con un guepardo sujeto con cadena, una cortesana con abanico de plumas de avestruz, un efebo, una mujer descomunal. Así, entre quienes por casualidad se juntan para guarearse,
de la lluvia bajo un soportal, o se apiñan debajo del toldo del bazar, o se detienen a escuchar la banda en la plaza, se consuman encuentros, seducciones, copulaciones, orgías, sin cambiar una palabra, sin rozarse con un dedo, casi sin alzar los ojos. Una vibración lujuriosa mueve continuamente a Chloe, la más casta de las ciudades. Si hombres y mujeres empezaran a vivir sus efímeros sueños, cada fantasma se convertiría en una persona con quien comenzara una historia de persecuciones, de simulaciones, de malentendidos, de choques, de opresiones, y el carrusel de las fantasías se detendría. I am a stranger. I look with different lines. I trace other patterns. Do you see them? Do you see the lines I paint in the streets? I do follow yours, from above your masks. Sometimes your eyes shoot straight ahead, fierce, like only Catalan lines can be, proud and not afraid. Sometimes they are soft. They twirl, curl, zigzag, until they meet the ground just in front of your feet. Do you see the patterns that I carefully lay over your neighborhood? The lines I draw, forming a thick thread along the Carrer Grande Sant'Andreu, unraveling all the way to Colserola, to the sea, and finally to my home in the Netherlands? Are we connected now, when the only thing you have to do is follow this line until you reach my eye, wherever it may be? En un encuentro, en un lugar, con un grupo de personas, pueden pasar muchas cosas, como decía Calvino en su historia. Un binomio observación-escucha. ¿Desde qué lugar observamos, escuchamos, olemos, tocamos y hasta recordamos los lugares y las personas que los habitan? ¿Qué significaría entonces escuchar? L'escolta és la clau en tot procés, en tota creació, en tota trobada. Però no només aquella que ve de les paraules, sinó també aquella que té a veure amb la subtilesa dels moviments, dels gestos, de les mirades. Aquella que ens fa observar el tot, sense oblidar que el tot és la suma de moltíssims detalls. En aquest punt de l'escolta inclouria també l'espai on es produeix aquesta escolta. De vegades ens oblidem d'ell, però és l'escenari on passen les relacions, les interaccions i les coses. Colaborar es un ejercicio de experimentación y de comunicación que supone realizar algo nuevo dentro de un código comunicativo que nos permita incorporar la riqueza de lo diverso mediante la disensión, la negociación y en el marco de una ética de respeto mutuo. Fantàstic. Donem pas al grup Latentes. Vale. Tamara, disculpa, no se escucha el audio del vídeo. A ver si podemos volver a probarlo. Luz, cámara, acción. ¿Qué quiero hacer? Transformar. ¿Cómo lo voy a hacer? Juntas. ¿Qué quiero que pase? Encontrarnos. ¿Y cómo nos encontramos? Con distancia. Distancia. 2 metros. ¿Me puedo mover? No. ¿Y qué vas a hacer? Resistir. ¿Qué se ha transformado? ¿El espacio? ¿Quién habita el espacio? ¿Qué me pasa con el cambio? ¿Qué me pasa con el cambio? ¿Qué puedo aportar?
¿Quiénes son mis vecinos? Quiero acercarme. No te fíes. ¿Qué voy a hacer con esto? ¿Lo hago por el encuentro, por las personas o para alimentar mi ego? Quiero acercarme. No vayas. ¿Servirá de algo? ¿Puede que el arte ayude a transformar todo esto? ¿Vale la pena? Quiero acercarme. No lo toques. Es el espacio público, un escenario de encuentro. ¿Puedo relacionarme de otra manera? ¿Puedo adaptarme? ¿Puedo cambiar? ¿Qué me pasa con el cambio? Quiero acercarme. No puedes. Bueno, disculpeu que aquí estem solucionant temes tècnics també, però anem a relaxar-nos perquè això pot passar i estem en ello. Les que estem aquí estem bé, però això hi ha gent que està intentant entrar i no pot. Bueno, hem vist, hem escoltat, hem sentit tres experiències, algunes explicades més concretament, més filosòficament, de diferents maneres, no? Amb diferents veus, amb diferents perspectives. I m'agradaria recollir una mica alguns dels eixos que creiem que travessen aquestes experiències i que ens aporten per poder repensar com aquestes accions que fem en els territoris, en els barris, en els espais, estan atravessades per les arts. En primer lloc, ens venia al cap la paraula mobilitat. Com la mobilitat és allò que ens fa generar diferents punts de vista. Quan em canvio de lloc veig les coses d'una altra manera, no? És el que em permet imaginar-me noves possibilitats, noves oportunitats i a la vegada el que em permet segurament trobar-me amb altres coses que no havia contemplat abans. Per tant, això, en primer lloc, aquesta mobilitat que em mou, que remou i que fa que segurament algunes coses sacsegin o es puguin moure, puguin anar cap a un canvi. En segon lloc, també creiem important o recollim el tema del rol. Quin és el rol que ens ha proposat o que ens inspira el grup Latentes? Quin és el rol de la Marta? Quin és el rol de Cartografies del Contrast com a educadors, com a artistes? Quin rol prenem? Quin rol proposem? Des d'on ho fem? Cap a on ho fem? Quines direccions? Tota aquesta reflexió creiem que també obre un ventall de possibilitats que ofereixen diferents situacions. I per últim, creiem també vital, en el que ens trobem més que mai, el tema d'apropar-nos a l'altre. Com ens apropem a l'altre, però sense perdre la nostra identitat, sense perdre el nostre punt de referència, i com aquest apropar-nos a l'altre moltes vegades també està travessat per barreres que apareixen de nou, com ara, aquesta barrera de no poder estar juntes, barreres que abans eren invisibles i que ara surten a la superfície, barreres que construïm nosaltres mateixes i que sense adonar-nos havíem posat sobre la taula. Doncs tot això també creiem que és important tenir-ho en compte. I aquests tres eixos, la mobilitat, el rol, l'apropar-se a l'altre i aquestes barreres, estan atravessades per l'espai. L'espai que tant pot ser un espai físic, com un espai metafòric, des d'on estic, des d'on ho faig, per qui ho faig, per quin espai estic fent tot això. Amb aquestes idees, amb aquestes tres idees, volíem primer donar la veu, donar la paraula. En primer lloc, al Ferran Cortés, professor i codirector del Màster de Mediació Artística de la Universitat de Barcelona. Ferran, 2 minutets perquè ens comparteixis alguna reflexió també des de la teva experiència. Endavant. Gràcies per convidar-me.
Bueno, jo penso que avui és més necessari que mai recordar que la cultura i l'art, que podríem considerar com el sofrer de la cultura, és consubstancial a la pròpia existència de la comunitat, ja que juga un paper fonamental per teixir les relacions que constitueixen una xarxa amb identitat comuna, que fa que cohesiona la societat. Però la comunitat no la podem considerar com una realitat estàtica, sinó que és una realitat que és dinàmica. I a tots nosaltres ens interessa molt que en aquest procés d'estar junts i juntes sigui un camí cap a la transformació social, que sigui un camí per aprendre junts, diguem, a construir una societat més justa i sostenible. Jo penso que les arts comunitàries ens connecten i fan ressorgir molt aquesta tradició, que és molt potent a Catalunya ja des de principis del segle XX, com molt bé ens expliquen el grup de treball Desbordes i la Cultura. Doncs aquestes arts comunitàries, diguem, que ens vinculen la cultura, la lluita social per la transformació social, com per exemple els ateneus populars, les cooperatives socials, les pedagogies actives. Per tant, des del meu món, que jo vinc del món de la universitat i vinc del món del treball social i educatiu, us agraïm molt al sector de les arts comunitàries que ens incloeu en aquests processos, perquè en definitiva es tracta que aprenguem junts, diguem, a treballar junts, diguem, en aquest procés de transformació social. I també penso que amb les propostes que hem pogut escoltar, ho hem pogut ara fa una estona, hem pogut veure com es poden construir projectes creatius compartits i situats, que creen espais de trobada i que afavoreixen processos de reflexió compartida entre els diversos actors que viuen en un territori i permeten també en aquest procés desvetllar opressions, permeten desvetllar privilegis que travessen la nostra societat. En definitiva, nosaltres, i amb això ja acabo, el que esperem és, des de la universitat, poder seguir contribuint, poder participar en aquest repte, diguem, de construir una societat, diguem, més justa i sostenible i de la nostra manera, diguem, la nostra manera que podem ajudar segurament és contribuint, diguem, a la millora de la formació dels mediadors, mediadores artístiques i també, en la mesura del possible, també contribuir en la investigació i en l'acció que alimenti i que nodreixi tots aquests processos. I amb això ja acabo. Gràcies. Gràcies, Ferran. Abans no ho he dit, però també des de Basket Beat fa anys que treballem amb el Ferran, que treballem amb aquest màster. De fet, hi ha persones del grup Latentes que han format part d'aquest màster de mediació artística i contentes també de seguir treballant juntes. Ara donaré la paraula al Gerard Sentís. Gràcies, Gerard, també per animar-te. El Gerard Sentís ve en representació de la Lucía, regidora del districte de Sant Andreu, que avui no ens pot acompanyar. Ara fins a l'últim moment estan pendents, però està, si no m'equivoco, ara en un plenari i encara no han pogut acabar. Però estic segura que el Gerard ens podrà també fer alguna aportació, reflexió, des del seu paper també de tècnic. Ens ha acompanyat molt el Gerard durant tot aquest procés i sí que a nivell personal, humà, professional, també és important les persones, més enllà de l'entorn de la institució o de l'administració. Al final també les persones som importants. Així que, Gerard, gràcies per animar-te i endavant. Gràcies, Marina. Gràcies a totes i a tots. En primer lloc, com deies, excusar la Lucía, la regidora, que ha tingut un dia intens d'una banda amb el plenari municipal, aquestes coses que toquen també fer
des de l'Ajuntament, des de l'administració i precisament amb l'acció comunitària que tant reivindiqueu. Ahir va haver un desnonament, com sabeu, a Nou Barris, que ha sigut molt mediàtic avui, i la Lucía, que també és regidora d'habitatge, ha estat avui intentant resoldre la situació de la família que malauradament va ser expulsada del seu pis. I crec que també posar en valor la feina comunitària que, més enllà de les arts, també salva vides o acompanya en les seves penes. Agrair l'organització per la feinada que heu fet i sobretot la capacitat de reinventar-vos i d'adaptar-vos, perquè tot just va ser fa 24 hores que vam saber les novetats i crec que la cultura que té molts reptes, que és resilient, que és resistent, que és flexible, però també que té ganes de combatre, té ganes de lluitar i sobretot és inconformista. I per tant, com dèieu, no ens conformem amb les mesures, les esquivem o com a mínim les complim en part, però també seguirem sent exigents. M'ha agradat les reflexions que heu fet dels espais com a protagonistes i crec que no és menor. És a dir, en els espais no només hi passen coses, sinó que determinen les coses que hi passen. No és el mateix el que passa a la nostra casa i és el que em toca a mi parlar, a la Sagrera, que el que passa a Bon Pastor, que el que passa a la Trinitat. No és el mateix el rol que tenim uns en un espai o en un altre. Quan la Marta em feia pensar en el rol que tenim dins del nostre entorn, dins del nostre context, si diem qui és el forner de la Trini, tothom de la Trini ho sabrà. A la que sortim de la Trinitat Vella, poca gent el coneixerà. O qui és l'Agustí de la Sagrera, qui és la Ramona de Baró. Són persones que dins del seu context tothom sap qui són i tenen un rol bastant important. I no només les persones, sinó també alguns objectes o espais. El pop de la Pegaso ja s'ha fet molt famós i aquest pop en un altre espai tampoc tindria el mateix sentit que té a l'espai on és. O fins i tot, i un tema molt important per nosaltres, les cases barates de Bon Pastor, amb una història que si no fos a Bon Pastor tindrien totalment un altre sentit. Per tant, a mi m'agrada reflexionar sobre quin sentit tenen on estan, quin sentit tindrien en un altre espai i si seguim o segueixen sent els mateixos en altres espais on hi puguin estar. I més potser a partir d'ara, on haurem de seguir tenint uns rols diferents des de casa, seguint les activitats en els ecosistemes habituals nostres, però sempre des de casa. I perdrem els matisos que ara ens preguntàveu, de reacció, de contacte amb la gent, d'interacció. Els podrem seguir fent des de casa, els podrem seguir fent des de darrere una mascareta. Tindrem el mateix rol a partir d'ara? En tindrem de diferents? Crec que és important també que pensem aquestes coses i amb el que m'ocupa a mi crec que és important també que ens ho emportem de deures, ara que estem a l'administració, a l'Ajuntament en el nostre cas, i per tant també em pregunto quin rol tinc jo a la que entro a l'Ajuntament i tinc activitats que em toca fer com a conseller del districte, faig el mateix a la que surto per la porta, segueixo sent jo, soc un altre, ha de ser així, no ha de ser així, què ens demana la ciutadania i més amb una força política transformadora com la nostra. M'emporto aquests deures per seguir pensant i també us demano que ens feu pensar, crec que és molt positiu. I per últim acabo agraint que ens feu aquest fòrum, que ens ajudeu a pensar, que a vegades la gestió del dia a dia, a banda d'ajudar-vos i humanitzar la part tècnica, que és molt important, no ens deixa pensar i necessitem que comunitàriament ens posem deures i reflexionem plegats. Per tant, gràcies i fins la propera. Molt bé, Gerard. Crec que has introduït moltes coses que ens poden servir, que ens poden inspirar. Molt interessant també això que comentaves ara, del rol també com els rols els canviem o els transformem depenent d'on estem o com els espais també són promotors, coses que també han sortit abans en el taller que hem fet amb la Marta. Jo crec que aquesta aportació del Gerard i del Ferran també ens ajuden a tenir més idees. I ara la idea és que parleu vosaltres, que ens trobem. Per tant, el que farem és ara això, crear una sala, fareu grups de 10 persones, us apareixerà una pantalla, a la pantalla us apareixerà una segona pantalla que us convidarà a accedir a aquesta segona sala. Heu de posar acceptar, tot és bastant intuïtiu i en aquest moment, doncs això, en aquesta sala us deixem el repte o l'encàrrec de poder pensar conjuntament quins eixos o quins altres eixos afegiríeu que creieu que són claus i estan relacionats amb les accions artístiques, amb l'art comunitari en el territori i en els barris. Us enviarem també aquesta frase, us arribarà com a text perquè la tingueu present, perquè potser jo ara l'he dit en veu alta però potser no l'hem retingut, llavors us arribarà també com a text perquè la pugueu retenir. Quins altres eixos afegiríeu que siguin claus i estiguin relacionats amb les accions artístiques comunitàries al territori i barris?
Recordem que els 3 eixos que he anomenat abans, així a grosso modo, eren la mobilitat, el rol i l'apropar-se a l'altre i les barreres, no? Les barreres i l'apropar-se a l'altre anava relacionat. Tindrem 10 minuts per estar conversant i la idea és que com a grup, a l'acabar aquests 10 minuts, pugueu tenir alguna idea, alguna reflexió que compartiu en el mur participatiu que us hem enviat abans. En el xat us tornem a compartir, us tornem a compartir aquest mur perquè a l'acabar la idea és que d'aquest treball pugui sorgir alguna aportació en aquest mur, amb algun eix nou que ha aparegut però no hem recollit o que no ha aparegut i que creieu que també és important i que això potser ens pot servir per recuperar-ho de cara al maig, que és quan esperem que es pugui fer el festival. Doncs vamos allà. L'Eloi ens condueix cap a aquestes sales.
Bueno, veig gent aquí que està movent la boca, que estàveu parlant amb el grup petit i de cop us heu trobat en el grup gran, no? Això s'avisa una mica, no sé, 5 segons, 10 segons. Sí, s'ha fet curt, s'ha fet molt curt. A mí me Estàvem ha quitado el micro, me ha ido bajando. Estava molt a gust amb el grup petit i s'ha fet curt. Curt. Bueno, això, per una banda, ho aprofitem i us prenem la paraula perquè avui celebrem la jornada FAC, però, com sabeu, el 12, 13, 14 i 15 de maig esperem celebrar el festival, aquest cop sí, FAC, explicant-nos com puguem. Llavors, gràcies també per la paciència, per tots aquests temes tecnològics. Durant tota aquesta estona nosaltres hem estat gestionant que el compte Zoom havia quedat com bloquejat, llavors potser també hem anat una mica més de bòlit. Ara pensava, no, veient les vostres cares, que seria xulo, no?, tornar aquí de cop, poder reprendre, no?, o sigui, aquella conversa que estàvem tenint amb el petit grup, doncs, com seria que tothom digués en veu alta la paraula que anava a dir tot seguit quan se li ha tallat la conversa, no? Quines paraules trobaríem en comú, quines no. No sé si és una metàfora, no sé, podem provar-ho, però en tot cas, per anar tancant, això, agrair-vos a totes altra vegada. Esperem les vostres aportacions en el mur. Això ens servirà també per recollir. Aquí tenim una enquesta que també ens comparteixen les companyes sobre si realment treballem junts o sabem treballar amb l'altre d'una manera autèntica. Aquesta trobada amb l'altre, no? Com l'art ens permet trobar-nos amb l'altre o ens apropa o ens genera aquests espais on es mouen coses. I res, us animeu a fer aquest experiment de, no sé, conto fins a 3 o no sé com ho podem fer, però de dir en veu alta, tothom obre els micros i diu en veu alta aquella paraula que anava a dir quan la conversa en petit grup s'ha tallat. Us animeu, sí? Tots alhora? I tots alhora, a veure si... És un experiment com tot el que estem fent aquests dies. 1, 2, 3... L'art, confiança. El far. Confiança. Mantindrem. Molt bé, molt bé. Queda claro. Queda claro, no? El missatge ha quedat clar, no? Igual de clar que teníem abans de començar, no? Bueno. L'Elisabet riu. Tanquem, no posem més votacions perquè llavors ja no podrem tancar. Tenim aquí, actualment consideres que les arts comunitàries ocupen un lloc sòlid per poder impulsar processos de canvi en el teu entorn? Déu-n'hi-do, eh? 60% que sí, 40% que no. Tanquem amb una última pregunta? Sí? Doncs vinga, llancem l'última pregunta. I ara us animem també a no desconnectar-vos. Quan ara tancarem a les 6 en punt, apareixerà el vídeo que resumeix la feina que han estat fent el grup Latentes durant aquestes setmanes a l'espai públic. Quedeu-vos a mirar-lo perquè realment ens connectarà amb la veritat i amb el territori. I, sisplau, si coneixeu algú que estava inscrita, si teniu alguna companya que estava inscrita, persones que sabeu que s'han inscrit, hem tingut el problema tècnic aquest, si li podeu dir que ja l'hem recuperat, que ja l'hem solucionat, aviam si el màxim número de persones poden gaudir de l'última sessió. Disculpeu i moltíssimes gràcies per participar. Molt bé. Tota aquesta informació que anem recollint, esperem això, poder-la utilitzar, que ens serveixi d'inspiració per seguir construint aquests espais pel Festival del Maig. Gràcies a tothom que ens acompanya, que ho fa possible. I això, no desconnecteu, que ara passem el vídeo de 5 metres quadrats
I a les 6:15, 6:20, tornem amb la següent taula, amb Enfortim les arts comunitàries, que ja tenim per aquí el Cristian, ja tenim per aquí algunes de les persones que participaran després. Gràcies a vosaltres i fins al maig. Molt bé. Gràcies.